A l'AMTO, des de fa ja força anys, fem cada any una jornada per parlar de la mobilitat i del transport públic. Aquest any li ha tocat a Lleida, que estem molt contentes perquè precisament s'ha fet sòcia també de l'AMTO, i parlarem justament de la gratuïtat en el transport públic. És un tema de rabiosa actualitat, és un tema que cal debatre, que cal també reflexionar, i en aquestes jornades també coneixerem experiències d'altres llocs del món. I, per tant, és l'objectiu bàsic d'aquestes jornades: aprendre, dialogar, escoltar i, finalment, sobretot, parlar del transport públic en els municipis.